Sovint, al llarg de la història de l'art s'han menyspreat les models titllant-les de desvergonyides, dones sense vergonya, o directament acusant-les de ser prostitutes que s'exhibien sense pudor, és a dir, sense cap mena de vergonya, davant dels homes. I la veritat és que de vegades les models eren prostitutes, sí, però no perquè posessin davant pintors o escultors, sinó perquè eren les úniques dones que s'atrevien a fer-ho. De prostitutes ho eren, per exemple, algunes de les majes de Goya. Olímpia de Manet. Les dones del saló de la Rue des Moulins de Toulouse-Lautrec. Les dones del Client o la casa tancada de Jean-Louis Foran. I també les dones d'un quadre molt important. De fet, es tracta d'un quadre tan important que va canviar la història de la pintura. Les senyoretes d'Avinyó. Les senyoretes que oferien els seus serveis en el bordell que hi havia just aquí, darrere d'aquestes finestres, al carrer Avinyó de Barcelona, i a les quals Picasso visitava, diguéssim, amb certa freqüència. Bé, aquesta és una pintura revolucionària. Es diu que és el tret de sortida del moviment cubista. Vull que us fixeu en com Picasso representa aquestes prostitutes. Ho fa utilitzant la tècnica del facetatge. És a dir, gairebé és com si Picasso les estigués esculpint. Són com escultures. Per fer això, Picasso es va inspirar en l'art africà. Es veu molt clarament en les cares d'aquestes dones, que són com màscares tribals. Els seus cossos, els que estan de perfil, ens recorden a les escultures dels faraons. O, per exemple, el cabell d'aquesta dona, el pentinat, és clarament el pentinat d'una geisha. És a dir, Picasso el que fa és veure de les arts africanes i orientals per renegar de la tradició de l'art clàssic, evitant el chiaroscuro, evitant el volum i evitant, com podeu veure, la perspectiva.